Té la paraula, finalment, per tancar la consellera Nova. Novament, gràcies. En la foto que he mirat de fer en aquesta primera intervenció, que no és cap balanç definitiu, sinó una fotografia de present d'un moment de canvi, que reflectís i donés comptes al Parlament de l'obra feta durant aquests mesos, i ara parlaré encara del que queda per completar i en quina direcció cal fer-ho, sí que en aquests 9 mesos de gestació que han donat a llum aquestes accions que he esmentat i que estic absolutament segura que romandran, voldria acabar aquesta primera part que no he pogut completar en el primer torn, perquè més enllà que deia d'aquestes accions completes, m'enduc amb l'oportunitat d'haver sobretot també compartit les inquietuds i les propostes, moltes de les quals s'incorporaran a les polítiques. Centenars d'agents culturals del nostre país que he pogut visitar arreu del territori. He fet 371 reunions amb aquests sectors i he participat en 333 actes, la qual cosa em porta a demanar disculpes. He estat a 35 de les 41 comarques del país. Vull demanar disculpes als ciutadans de la Cerdanya, del Palà de l'Estany, del Ripollès, del Pallars Jussà, de la Noguera i la Terra Alta, que són els únics llocs on no m'ha donat temps a anar-hi, almenys en visita oficial. A casa nostra i també a fora. Ho hem pogut fer amb cotxe, tren i avió. Les xifres també són molt significatives, perquè ahir pensava en Amelia Earhart, sap que és la pionera de l'aviació, la primera dona a travessar l'Atlàntic en solitari i a assajar una volta al món. Aquests prop de 68.000 quilòmetres en cotxe i prop de 30.000 en tren o avió representarien 2 voltes a la Terra. Jo faria les que fessin falta per arribar a tots els racons del nostre país, a tots els racons on la cultura és viscuda, justament com el germen d'una revolució, de la revolució que jo considero que és la més radical i la més definitiva de totes. I ho és perquè he fet meves les paraules de la Montserrat Roig, quan diu que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. I per això, en el mig termini, és necessari que aprofundim en la línia de treballar, per exemple, per als incompliments que té l'Estat espanyol amb les nostres institucions culturals i també en la defensa d'accions que són claus per al futur de la nostra cultura, com és, per exemple, la llei del cinema o, en matèria de llengua, la importància que han de tenir aquests dos aspectes en les polítiques d'aquest país. Perquè sabem que la llei del cinema, quan va entrar en vigor el 2011, ja fa 8 anys, establia l'obligatorietat de doblar o subtitular el 50% de les produccions que s'exhibien a Catalunya i no s'ha pogut desplegar després que la Comissió Europea la impugnés argumentant d'una manera que és força surrealista, reconeguem-ho, que hi havia una discriminació a favor de la llengua, que establia una discriminació a favor de la llengua castellana. Això ens obliga a repensar aquesta llei. Una llei que hem substituït per acords puntuals amb el sector i que segurament no han acabat d'obtenir els efectes que perseguia la llei del 2011, la normalització de la presència de la llengua catalana a les sales d'exhibició. I convé que entomem aquestes dificultats com oportunitats i que siguem també conscients de com ha canviat la realitat de l'exhibició cinematogràfica en aquests anys al nostre país. També és cert que ha proliferat la quantitat de sales que exhibeixen en versió original subtitulada i també la multiplicació de suports que ja van avui en dia molt més enllà de les sales de cinema o de la indústria creixent del cinema infantil, que nosaltres hem de vetllar específicament en termes lingüístics. I, per tant, hem d'incrementar aquests esforços en aquesta línia, fomentant la producció del cinema en català, i això no ho podrem fer si no tornem a muscular TV3 perquè es converteixi juntament amb l'Institut Català de les Empreses Culturals en la veritable locomotora del cinema i l'audiovisual que es fa en la nostra llengua. Hem de treballar amb la lectura, amb el pla de lectura i estar a punt en el marc de la Mancomunitat Cultural poder desplegar el municipi lector, una experiència d'èxit que extrapolarem a tot el país. Vertebrant i fent-nos forts en la llengua i en la cultura serà com podrem acomplir la màxima de la Montserrat Roig.
Els compromisos amb Madrid també hauran de ser matèria de seguiment i vetllaré des d'allà on sigui, des del Congreso, perquè ens arreglarem tots per aconseguir que les reivindicacions que hem fet paleses en aquest Parlament també siguin efectives des d'allà. I acabaré fent èmfasi en els meus clàssics, hem parlat de la maièutica abans, i Sòfocles, l'Èdip rei, ens dona aquesta cita que jo trobo magnífica i que sempre m'acompanya, que ser útil pel que es té i es pot és la més bella feina d'un mortal. Aquesta és la manera com jo he intentat fer la meva feina, amb rigor, professionalitat i honestedat. Moltes gràcies a tots, perquè més enllà de les diferències ideològiques, molts m'han fet arribar la seva satisfacció per la feina feta. Ha estat un honor ser la consellera de Cultura i ser-ho d'aquest govern i d'aquest Parlament. Moltes gràcies. Gràcies, honorable consellera, i si em permet agrair-li en nom de la cambra la seva feina i fins aviat.